La ciutat de Berga disposarà d'un pla local de salut. Es tracta d'un full de ruta on s'establiran els objectius per millorar la salut de les persones i les accions concretes per assolir-los. L'informe l'està elaborant la consultora amb salut i es finança amb el suport de la Diputació de Barcelona. El pla local tindrà dos grans eixos, el perfil de salut i el pla d'acció. El perfil de salut serà la fotografia dels problemes i necessitats, així com els recursos i els actius de salut dels quals disposa la ciutat de Berga. Bàsicament, les característiques de la població i el medi social, cultural i ambiental de la ciutat, així com els serveis de salut i els factors socials, polítics i globals que afecten a la ciutadania. Alguns d'aquests factors són la situació econòmica dels segments de població, les estructures familiars existents, la xarxa de relacions socials que s'estableix a Berga, l'accés al món digital de la ciutadania i l'adaptació a l'entorn urbà i paisatgístic. El pla d'acció recollirà les recomanacions i accions previstes per millorar la salut de les persones. Seran accions de caire social, econòmic, urbà, arquitectònic, tecnològic i ambiental per millorar l'entorn i la vida de les persones. Totes les estratègies estaran encaminades a promoure l'equitat i la reducció de les desigualtats, principals problemes socials generadors de malestar i que afecten negativament la salut de les persones. Aquest juliol es va crear el grup motor que ha de desenvolupar el Pla Local de Salut. Està format per representants de l'Ajuntament de Berga, l'Agència de Salut Pública de Catalunya, l'Institut Català de la Salut, el Servei Català de la Salut i la consultora encarregada de la redacció del pla. En una segona fase es crearan dos grups de treball, el primer format per tècnics de l'àmbit de la salut pública i comunitària i el segon per representants de la ciutadania. Tots dos grups seran els encarregats d'elaborar la diagnosi que ha de marcar els punts d'incidència del futur Pla Local de Salut.